A Barcelona hi ha 18 punts verds de barri i 96 parades de punts verds mòbils, a més dels 6 punts verds de zona. Més de 100 punts on portar gratuïtament els residus que no podem llançar als contenidors de carrer, perquè així es converteixi en un nou recurs. Els punts verds permeten emmagatzemar provisionalment residus domèstics per al seu posterior trasllat a les plantes de tractament i ser reutilitzats o reciclats. Per als subjectes més voluminosos dels ciutadans i per a que les empreses, comerços i oficines puguin dur-hi els seus residus i els punts de zona. Són instal·lacions de grans dimensions situades a la perifèria de la ciutat. Ofereixen un servei gratuït als particulars sempre que portin un pes inferior als 500 quilos de residus no especials, principalment runa, restes de poda i mobles vells, i de 5 quilos en els especials com ara rentadores o neveres en desús. Bàsicament, el que portem són làmperes que s'han espatllat, algun aparell que ja no funciona, també, i oli. Normalment l'oli sempre el traiem. Hi ha altres coses que ja s'han fet malbé. Una mica tot el que és deixalleria normal. Habitualment roba i material elèctric vell d'ordinadors o bateries de mòbils vells o coses d'aquest estil. Els punts verds de barri són equipaments de proximitat distribuïts per tota la ciutat, on es recullen els residus de menor volum. Tant les reutilitzables, com la roba, el calçat o els tòners d'impressora, com els reciclables, per exemple, els petits electrodomèstics, la ferralla o els olis de cuina, i els materials especials, com els aerosols o les piles. Els usuaris dels punts verds de barri valoren especialment el servei dels treballadors que els atenen. Bé, molt bé, són una gent molt amable. Quan jo vinc sempre ja em coneixen i m'ajuden a posar les coses al seu lloc. L'atenció està molt bé. Bueno, a mi em semblen fantàstics, la veritat. Els punts verds de barri col·laboradors són antics establiments drapaires que s'han incorporat a la xarxa de punts verds de la ciutat com una instal·lació més. El primer que es va unir a la xarxa de punts verds de la ciutat va ser el de Tabuenca, ubicat al barri de Gràcia. Los conocen ya todos del barrio y vienen con toda la normalidad y te dicen, Magda, a ver, que te aporto esto, el otro, lo más allá. Lo colocamos cada cosa en su sitio y ya está. Y se trata con muchísimo cariño, creo yo, vamos, que es muy personal. Una flota de camions equipats per poder acollir i separar diverses classes de residus amplien i faciliten les opcions dels ciutadans que volen reciclar. Són els punts verds mòbils, que compleixen totes les funcions d'un punt verd convencional i s'ubiquen en diferents llocs de la ciutat en uns dies concrets i en uns horaris determinats. Y recogemos todos los productos que son contaminantes, que en teoría no se deberían de echar en los contenedores de la calle. Mire, aquí tiene una lista de todo lo que recogemos. Aquí se puede traer concretamente todo lo que pone la M, que es de un punto verde móvil. Me parece fantástico porque nos lo ponen fácil. No hay que correr a un punto lejano para dejar las cosas que no caben en los containers o que no tienen su sitio en los containers. Jo estic molt agradecida, la veritat. Doncs molt bé, perquè ja li dic a persones grans que, vull dir, no d'això, aquí podem venir, però anar a la deixalleria no tinc ni cotxe ni res per poder-ho portar, i així ens va molt bé. La xarxa de punts verds de la ciutat és completa amb la incorporació de 2 unitats mòbils dirigides a les escoles i a les associacions i entitats veïnals. El punt verd mòbil escolar s'encarrega de recollir les deixalles de les escoles. Va néixer de la necessitat dels centres de desfer-se de residus com ordinadors, bateries usades, mobiliari o ferralla, però s'ha convertit avui en dia en un dels recursos pedagògics que l'Agenda 21 escolar posa al servei dels centres. Està molt bé que fem una ajuda que ara mateix no es fa molt i em sembla una bona iniciativa perquè els joves es consciencialitzen. Home, me sembla bé perquè això anirà bé pel planeta, no? I si ajudem tots una mica, doncs podrem fer un món millor entre tots. Però a més, l'activitat dels punts verds va més enllà i en ocasions s'aprofiten les festes dels barris per promocionar l'ús cívic dels residus, mitjançant activitats dirigides a tota la família o repartint eines que faciliten la tasca a casa, com ara el cubell per recollir els residus orgànics. Amb motiu de la cloenda de la festa dels súpers, el punt verd mòbil elèctric es va desplaçar fins a Montjuïc i va estar a disposició dels nens i nenes que hi van assistir. Per reciclar, evidentment, s'ha de reciclar, no? I més, jo tinc una nena petita i s'ha d'inculcar, sobretot. A tots els barris de Barcelona hi ha un punt verd on podem lliurar els residus per fer possible el seu reciclatge o reutilització, un hàbit cada cop més estès entre la ciutadania.